de les sessions del ple. Després de la problemàtica i de situacions incòmodes en les sessions plenàries, ja s'ha establert la periodicitat dels plens. Els regidors de l'Ajuntament van aprovar per unanimitat realitzar un ple ordinari el darrer dijous de cada mes a les 7 del vespre i plens extraordinaris sempre que sigui necessari. Primer, per contribuir a la transparència amb els veïns. Els plens ordinaris aporten la certesa que cada mes es podran conèixer els temes d'interès municipal, les novetats referents a normatives, a modificacions, a projectes, i em sembla important que puguin arribar a la gent. En segon lloc, perquè donat que el ple compta amb totes les competències que legalment li són atribuïdes, no hi ha hagut cap delegació a la Junta de Govern en quant a competències, el nombre de temes que es tracten a cada ple és bastant considerable i el fet que aquesta major càrrega de punts a aprovar es pugui anar gestionant més a més i no bimensualment, doncs no deixa de ser una mesura que permet agilitar la gestió municipal. I en tercer lloc, perquè nosaltres considerem que és intocable la qüestió de les preguntes de control al govern per part de l'oposició, així com les preguntes que poden fer els veïns a la finalització dels plens. I els dos tipus de qüestions només tenen cabuda en uns plens que siguin ordinaris. Jo penso que és molt important que, lògicament, doncs, l'oposició pugui fer mocions, pugui fer preguntes i que pugui fer preguntes que puguin ser contestades en un curt termini. En uns plens cada dos mesos, lògicament, això no seria possible. Entenc jo i vull entendre que això va ser un error i entenc també que amb la votació a favor d'aquesta modificació per part de l'equip de govern es donaria el tema per tancat i que comencem una mica, doncs, una mica de nou. Considerem que aquest fet doncs, és greu, perquè si les paraules diuen unes coses i els escrits és una altra, doncs, genera desconfiança, i la desconfiança considerem des del respecte a les posicions de cada grup municipal, la confiança institucional pensem que és una cosa que sempre havia de prevaldre, i el fet aquest doncs, qüestiona una mica la confiança, perquè si a partir d'ara ens hem de llegir la lletra petita de cada un dels acords que es prenen quan a les comissions informatives es pregunten i es donen i verbalment es diuen unes coses i si han d'anar a buscar això, doncs probablement tota la dinàmica de l'Ajuntament es pot complicar innecessàriament. Considerem que aquest és un punt d'un retoc necessari, un retoc que va ser una mena d'això de gat amagat, no? En el ple de Cartipàs del juliol, i és un retoc necessari de cara als plens ordinaris siguin mensuals. I com també han dit tots els companys, doncs veiem que això ha afectat doncs, greument com a una mica gat escaldat, allò que amb poca aigua ja en tindrem prou amb concepte de confiança. Marca de desconfiança, ens haurem de mirar els papers un per un, a veure si realment el que s'aprova és el que s'ha dit. És molt lamentable això, que haguem d'estar en aquestes circumstàncies, i més penso en aquest Ajuntament que tenia una tradició de savoir-faire, de col·laboració leal entre govern i oposició, sigui quins fos les sigles, el partit d'esquerres o de dretes, fos quin fos en aquests anys, però la lealtat, això sí que havia predominat fins ara en aquest Ajuntament, i penso que això que heu fet ho ha trencat. La confiança dels grups polítics va ser traïda en el moment de redactar la proposta d'acord fent esment a la llei i no al contingut específic del punt a aprovar. En cap cas es va dir que els plens serien bimensuals. Tots confiàvem que continuaven sent mensuals. Estem en una segona ple extraordinari que per part dels grups de l'oposició no haguéssim volgut tenir-lo. La cosa no és cap estalvi si les coses no es fan probablement correctament. Vostè, senyor Gots, comentava que si tot hagués estat correcte no estaríem aquí. A mi això m'agradaria que quedés clar que quan vostè parla d'aquesta manera sembla com si estiguem fora de la legalitat. No és així, i el senyor secretari doncs, ho pot dir. No estem fent res il·legal, això per començar. Jo en cap moment no he dit que l'acord que es prengués no fos legal. He dit que no era correcte, que és una cosa molt diferent. I no era correcte amb l'acord que hi havia tàcit i verbal a les sessions prèvies a aquell ple. Només amb aquest acord el que tornem és a la normalitat que per part de tots els grups municipals doncs, havíem acordat i amb els últims mandats, i és només tornar a la situació d'origen i que probablement com he dit, ens ho podríem haver estalviat tot aquest viatge d'anar i tornar. Normalitat, jo penso que hi ha estat sempre, fins i tot doncs, del 95 al 2003, quan en aquest ajuntament els plens ja eren bimensuals. També hi havia normalitat i no passava res. O com hi ha molts plens a pobles dels voltants,
doncs que els plens també són bimensuals i no passa res. No demonitzem o no veiem coses on no hi són. De les taxes de cara al proper any. L'impost de béns immobles és el més destacable dels impostos modificats enguany. Fa 3 anys que es rebaixa el tipus d'interès després del gran augment de l'any 2009. L'increment mitjà que patiran els rebuts de tot el municipi serà de l'1,6%. És important en aquest 1,6% tenir molt en compte que l'IPC previst, com a referència, tot i que és un impost i a vegades no, però la gent sempre és molt fàcil d'entendre-ho, l'IPC previst per de tancament d'aquest any aproximadament és del 3,2. Per tant, l'increment que estem proposant és bastant inferior a aquest IPC que patiran segurament tots els béns, serveis del conjunt de l'economia. La valoració és positiva sobre respecte a l'IBI, el tema de que és el principal impost municipal i finalment aquesta rebaixa per l'impacte a les butxaques dels ciutadans sigui de mitjà d'un 1,6%, doncs penso que és una bona mesura i encertada mesura amb el context actual. Nosaltres partíem d'un IBI que és alt comparat amb altres pobles del voltant. També vam fer una revisió cadastral amb el moment, en època de bombolla, i això també ens marca. Ens marca la necessitat d'anar rebaixant aquest import, mica en mica, i pensem que és positiu que hagin fet aquesta contenció. En principi, si aquestes taxes s'anessin votant de forma individual, doncs nosaltres votaríem en contra de l'IBI, perquè creiem doncs, que, i nosaltres hem demanat que la pujada sigués una pujada zero per la situació actual que estem, però bueno, això, tot i així, doncs, de la primera proposta al que hem arribat, ha hagut un esforç per part de l'equip i s'ha consensuat i estem força doncs, bueno, satisfets. Jo estic molt sorpresa perquè, escolti'm, avui tots vostès sembla que recolzen, per exemple, el tema de l'IBI, quan nosaltres en les reunions hem sigut l'únic grup que ha insistit i ha insistit i ha insistit fins que s'ha aconseguit un augment inferior al previst. Aquí ningú ens ha recolzat en cap moment, a excepció del senyor de Gent pel Canvi, en les reunions de treball quan hem posat aquest tema damunt la taula. Em sembla molt bé que els hi sembli bé que la pujada no sigui tan significativa, però sí que demanaria, precisament en la línia de la lleialtat institucional, que tampoc venguin gat per llebre. Perquè aquí el grup que ho ha presentat, que ho ha defensat des del primer dia fins l'últim, ha sigut el nostre. Portem molts anys volent arribar a l'IPC, el que no podem fer és el dia que ens posen l'IPC dir no, doncs ara volem menys. Llavors em sembla bé el seu comentari, és nova i no coneix, però hi ha un històric aquí al darrere i és el que ens ha fet, el que ens ha portat a valorar positivament aquest descens. Des del punt de vista que l'objectiu és trobar el consens, no posar-se medalles. Doncs en termes generals, crec que les reunions aquestes ningú ha intentat, en termes generals, posar-se medalles per les propostes que havíem fet. S'han fet propostes molt constructives i crec que hem demostrat que volem treballar de forma constructiva i no deixar-nos emportar a vegades pel populisme. I senyor Tous, gràcies. Pel que fa a les taxes, aquestes són algunes de les que han patit modificacions. La taxa de residus municipals s'ha incrementat un 3,2%. D'aquesta manera, les quotes passen de ser de 131,15 euros a ser de 135,25 euros. Hi haurà una bonificació del 40% de la quota per les famílies amb una ràtio d'ingressos inferior als 8.000 euros si es tracta de l'habitatge habitual. Pel que fa als guals, la quota fins ara era de 68,21 euros per 3 metres. A partir d'ara serà de 70 euros per 3 metres i 30 euros per cada metre addicional. Aquells edificis plurifamiliars en els quals hi caben més de 4 vehicles s'aplicarà un coeficient d'intensitat d'ús que farà que aquesta taxa de 70 euros per metre quadrat es multipliqui per un coeficient de 6 en funció del nombre de places que hi caben en l'habitatge o en el pàrquing, diguem. Això s'ha fet bàsicament doncs, per una qüestió d'equitat tributària, no és el mateix una vivenda en la qual hi viuen una família amb un cotxe o una vivenda on viuen 100 persones amb 100 cotxes i paguen el mateix que una família. La taxa de cementiri patirà un increment del 3,2%. Es mantenen els preus de concessió i lloguers. La taxa de recollides de gossos també s'ha modificat. S'ha incrementat el valor de l'IPC un 3,2%. Així doncs, per un servei inferior a les 24 hores es demanarà un import de 72,86 euros i si es superen les 24 hores serà de 152,35. Aquests que no tenen xip
no tenen per què pagar una taxa superior, sinó que el que s'ha de fer és posar-los un expedient sancionador i que posin xip als seus animals. Fins ara, la retirada de vehicles i la seva immobilització tenia un cost de 85 euros i ara s'ha incrementat fins als 90, un 5%. Aquestes són algunes de les modificacions més destacables en les taxes i ordenances que es van aprovar en la darrera sessió plenària extraordinària. Els vots dels regidors van ser favorables, a excepció d'Esquerra Republicana, que es va abstenir en la votació. Un tema que hagués anat bé és treballar també en paral·lel amb el tema del pressupost, perquè són vasos comunicants. Ordenances fiscals és ingressos, pressupost és despeses. En funció dels ingressos que es preveuen, doncs, també hi ha unes despeses. Hagués anat bé poder treballar doncs, amb la mateixa intensitat els dos temes en paral·lel. Estem aprovant unes ordenances fiscals amb unes pujades, amb rebaixes, amb manteniment dels imports, sense saber gens el per què. Si bé és cert que hem tingut la sort de comptar amb els informes que ens ha fet els serveis tècnics i que sense ells és pràcticament impossible tirar endavant, també és cert que no sabem a què cal aplicar aquests diners que ara estem aprovant. És a dir, s'ha separat completament el treball d'elaborar aquestes ordenances del treball d'elaborar el pressupost municipal.